Jo vaig començar a tocar el piano, que hauria tenir uns 3 anys, i aleshores els meus pares de seguida van veure que aquesta habilitat s'havia de conduir d'alguna manera i vaig començar els estudis de música clàssica. Jo vaig començar sent pianista clàssic i després ja vaig decidir dedicar-me a un estil de música diferent i a fer la música que faig ara, la música que m'agrada molt compondre, m'agrada fer música moderna, m'agrada fer cançons, m'agrada fer bandes sonores, fer teatre, m'agrada fer de tot, no? Faig de tot, però sempre la meva feina és fer música, no? I d'aquesta manera m'asseguro poder viure fent el que més m'agrada. El meu debut en el món professional va ser fent un espectacle que es deia Bojos per Broadway a la sala Luz de Gas de Barcelona, i era un espectacle que dirigia la Coco Comín, i des d'aleshores em sento a Luz de Gas com si estigués al menjador de casa. I des d'aquell moment el teatre musical m'ha acompanyat tota la vida. Vaig tenir una família que també tenia la sort que els encantava la música, els encantava el teatre, i de seguida em van portar a Londres, a Nova York, a veure espectacles. I estic viciat des que tinc 13 anys al teatre musical, i és un vici que m'agrada molt i que reuneix les qualitats de tot allò que m'agrada de la música. M'agrada la música, m'agrada interpretar-la en directe, m'agrada el teatre, m'agrada posar la música al servei d'una història que s'explica per potenciar les emocions d'aquesta història que s'explica. M'agrada el fet de tocar-la en directe cada nit, de tenir públic al davant, el concepte d'espectacle global. M'apassiona el teatre musical i és una cosa que faig des que vaig començar i que no deixaré de fer mai. Soc un gran defensor d'aquesta màxima que diu que menos es más, no? I que el més important, en qualsevol manifestació de la teva vida, jo crec que el més important és ser honest, no? I fer les coses de veritat, i fer les coses perquè les sents de veritat, i transmetre-les amb tota naturalitat. El que ens dona valor i el que ens fa ser respectables som els que ens despullem dalt d'un escenari, no? I ens mostrem tal com som i fem el que fem amb la màxima transparència, i aleshores agradaràs a certa gent i a certa gent no, però s'ha de ser autèntic. OT ens va canviar la vida a tots els que estàvem allà dins, d'una manera o d'una altra, no? Jo crec que és inqüestionable. Jo dic amb molt d'orgull que vaig formar part i vaig ser una part important del programa, que va ser un abans i un després en el món de la televisió i en el món de l'entreteniment, i a mi em va canviar la vida, naturalment que sí. I vaig fer totes les edicions, jo de fet sóc l'únic que vaig fer totes les edicions, les 8 edicions, i si no m'equivoco es va acabar l'any 2011, no? Vull dir que al final van ser 10 anys fent Operació Triunfo, i després he seguit treballant de la mateixa manera que ho feia abans. El que sí que és cert és això, és que de cop i volta et converteixes en un rostre conegut i te n'adones que tothom sap qui ets. Però això no et resol la vida, És a dir, després hi ha un treball que s'ha de fer, i si tens èxit i tens feina és perquè la qualitat del teu treball parla per tu mateix. Sí, home, va ser divertit, la veritat. Jo estava a casa veient el programa i de cop i volta vaig veure que la Rosa deia això, i jo ja sabia el que havia passat. Mai m'ho havia dit a mi, la Rosa, mai. Però jo crec que per ella li va anar molt bé. Jo crec que era una cosa que necessitava treure i que necessitava dir, i ho va fer, i es va quedar tan panxa, i ja està. Me l'estimo molt a la Rosa, ens tenim molt carinyo. I és més, després els vaig anar a veure el concert que van fer al Palau Sant Jordi, i jo vaig anar amb la meva dona i li vaig presentar la meva dona a la Rosa, i la Rosa, esta es tu mujer, i diu, tu no te preocupes que yo ya no siento nada, yo ya no siento nada. Va estar molt simpàtica, i la veritat és que sí, home, ha estat una experiència fantàstica, OT i tot plegat, vull dir, sempre en parlaré bé. Aquesta tercera temporada del Petit Príncep per nosaltres és un regal espectacular. És la vegada que estem venent més, amb diferència, a més, respecte als 2 anys anteriors. Això vol dir que la gent té moltes ganes de veure el Petit Príncep, això vol dir que encara queda molta gent per veure el Petit Príncep, i sobretot vol dir que molta gent que ja l'ha vist té ganes de tornar-lo a veure. I clar, estem al·lucinats, tremendament agraïts i molt contents de la feina feta, perquè no és fàcil fer un èxit, i aleshores, clar, quan tens la sort de tenir un èxit el disfrutes moltíssim.
Sí, aquesta és una producció del Teatre Nacional de Catalunya que vam fer l'any passat i que també vam tenir la grandíssima sort que també va funcionar superbé, es van exhaurir totes les localitats per totes les funcions i el Teatre Nacional de Catalunya ens va dir, escolteu, ja comptem per vosaltres pel Nadal de l'any que ve, i és un espectacle fantàstic, és un text de Shakespeare, El molt soroll per no res, amb cançons de Cole Porter en directe, que interpretem amb una orquestra de 10 músics. És una gran producció que només la podem fer al Teatre Nacional de Catalunya. El darrer disc que vaig treure va ser El pas a pas, que va sortir per Sant Jordi de l'any 2012, i ara ja fa uns quants mesos que estic treballant en la composició del proper disc que trauré com a Manoguix en solitari, que sortirà al setembre de 2017. I bé, ara estic en plena fase de composició. Jo tinc la gran sort que els discos que jo faig per mi els faig perquè vull fer-los i perquè m'interessa i perquè m'agrada fer-los. En cap cas són el meu sostén a nivell econòmic, ni la meva vida no depèn del rendiment que jo pugui treure dels meus discos. Per tant, no penso mai en els meus discos com un producte. No penso mai, a veure, he de fer un estil que m'asseguri unes ventes o he de fer un tipus de música que m'asseguri que sonarà a les emissores de ràdio de música més importants del país. No, jo tinc la gran sort que no, jo la vida me la guanyo fent altres coses i els discos els faig perquè m'agrada. I sense cap mena de prejudici i sense cap mena de pressió ni d'idea preconcebuda, faig el que em surt directament del cor. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps al temps d'un rellotge aturat.